Barcelona, percussió, és unió de gent, ganes de trobar-nos, energia, diversió, i anirem tocant els ritmes que fem nosaltres normalment en cercavila, un correfoc. És un concurs que es fa a nivell de Catalunya, on els grups de percussió tradicionals o lliures poden participar i exposar el que ha estat fent durant tot l'any.